Badami. Badami. I escull què li dirà? Patrona. I pot dir-li. Ei, patrona. Jo li estic la nego. Jo estic la de boi, no? No tinc la merit. No tinc la. Mandapa. Ara, ara que hi sigui. Rete en el dirà. Ei, tu què s'ha dit? Ja le galo, Edo. Ya veo bastante lo que era. Ahí la carro se te da, mira. ¡Gracias!